en bàsquet, Sergi García podria abandonar en les pròximes hores el tècnic Conte Saragossa i ser nou jugador del València Bàsquet. El base mallorquí, de només 20 anys, és l'escollit per l'equip taronja per substituir Antoine Diop, lesionat de llarga durada. La normativa ACB permet als clubs fitxar qualsevol jugador d'un club espanyol abans d'acabar la primera volta si en paga la clàusula de rescisió. Aquest és el cas del mallorquí, que ara mateix desconeix el seu futur. García està lesionat, té un microtrencament de fibres i no va poder disputar el darrer compromís davant del Barcelona. El jugador que va arribar a Saragossa amb 16 anys s'ha convertit en una peça clau de l'equip de J. Cuspineira. Si vienen y pagan la cláusula, pagan la cláusula. No podemos hacer nada. Mientras tanto, Sergi sigue siendo jugador de Básquet Zaragoza, pero está lesionado. Las posibilidades de que juegue con Unicaja son mínimas. Si todo va como esperamos, la incorporación sería inmediata la próxima semana.